Benvinguts una vegada més en aquesta sessió de matemàtiques. Avui treballarem la base de multiplicació a partir de multiplicacions que vosaltres ja coneixeu o bé multiplicacions fàcils de resoldre. Doncs per començar us introduiré el repte número 1. En aquest repte vosaltres veieu aquí a la pissarra un dibuix representat amb uns punts i un altre dibuix representat amb uns altres punts. El que heu de fer vosaltres en el moment que veieu pausa aquí és parar el vídeo i pensar uns arguments o un argument que expliqui quina semblança hi ha entre el dibuix 1 i el dibuix 2 i uns altres arguments o argument que digui quina diferència hi ha entre el dibuix 1 i el dibuix 2. Llavors, per trobar aquests arguments, podeu pensar amb la formació dels punts o amb la quantitat. Doncs una vegada heu tingut temps de pensar aquests arguments, anem a començar pels arguments que expliquen quina semblança hi ha entre el dibuix 1 i el dibuix 2. Si ens fixem, els punts del dibuix 1 estan distribuïts en 5 columnes per 5 files. 5 columnes per 5 files. 5 per 5 sabem que és 25. Però si ens fixem, aquí al mig li falta un punt, que li restarem en aquest 25 i ens dona 24 punts. En canvi, en el dibuix 2, veiem que els punts estan distribuïts en 4 files, 1, 2, 3, 4, i 7 columnes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 per 4 és 28. Però si llavors ens fixem que en aquest dibuix li falta els 4 vèrtexs, que són 1, 2, 3 i 4, veurem que li hem de restar en aquests 28, que dona 24 punts igual que en el dibuix 1. I llavors, pel que fa a les diferències, podem observar que en el dibuix 1 la figura està repartida en 5 files per 5 columnes, mentre que a la de dibuix 2 la figura ens mostra que està repartida amb 4 files i 7 columnes. Una altra diferència per això és que a la figura del dibuix 1 ens falta el puntet del mig, mentre que a la figura del dibuix 2 ens falta, com recordeu, hem dit abans, els 4 vèrtexs, 1, 2, 3 i 4. Doncs arribat a aquest punt, espero que hagis pogut resoldre aquest repte. En cas de no ser així, deixa uns quants dies que passin i llavors torna-ho a provar. Ens veiem en el proper vídeo.